A la cara est de Montserrat, per sobre de la carretera de Collbató, es va equipar, fa molts anys, una via ferrada, la Via Làctea. La ferrada no va durar gaire i aviat va ser desequipada. Avui només queden algunes restes de ferralla per la paret. On hi havia l'antiga Via Làctea, hi ha una línia de ràpels que permet baixar seguint aproximadament el traçat de l'antiga ferrada. Tot un repte per als col·leccionistes montserratins. Abans d'arribar a la Santa Cova, agafarem el trencall pel camí de les Freixedes, que és el que hem fet. De seguida trobareu el primer torrent a uns 150 metres passada la Santa Cova, just abans d'arribar a unes escales d'obra protegides per una barana de ferro. Fantàstic. Vinga, preparant el material. A punt per començar a baixar. Deixem el torrent principal, el de les Àligues, allà tenim una fita, i seguim per aquest caminet mínim, però ben traçat. Grans vistes. Vinga, desgrimpant ja per la canal. Al darrere es veu el mur de la Via Làctea. Aquí, uns ferros que són restes de l'antiga Via Làctea. Aquí el primer ràpel. Bé. Dos parabols i anelles. Perfecte. Molt bé. La Sònia assegurant-se, el Rafael tirant cordes. Tindré feina amb aquests per desligar la corda, eh? Vale. A poc a poc. No tenim pressa. Jo em quedaré l'últim i us filmaré des d'aquí dalt. Perfecte. Vale? Són 60 metres. D'acord. Ara el Toni es prepara per baixar amb el seu stop. Vale, nois? Vale. Toni. Vinga, senyor Pels. Veus el primer replà? Sí. Aquí mateix. No miro perquè cauen pedres. Ah! Hi havia una instal·lació intermitja, llavors jo des d'allà he pogut recuperar. Ah, sí? Llavors he muntat el ràpel a la instal·lació intermitja. Vale, o sigui que no sabem què ha passat, però s'ha quedat a la instal·lació. No, però quan he arribat allà he estirat, llavors sí que ha corregut. Ara no s'està preparant. Vinga, va. És millor avui, eh? Sí, sí. Grava. Vinga.
Què, Toni, què t'ha semblat? Bé. La Via Làctea. Una javelinada bastant maca. Per començar. I tu, Sònia, què? Ha estat interessant, sí, sí. Interessant. Tot, sí, tot aventura. Sobretot el rescat de l'últim ràpel. Una aventura. Una aventura sí, més per explicar als nostres nets.